Caldes de Montbui té per primer cop una eina que regula les activitats nocturnes a la població. El ple de l'Ajuntament d'aquest dijous al vespre ha aprovat per unanimitat el Pacte de Nit, una iniciativa que l'alcalde Isidre Pineda ha definit de singular, ja que, segons ha dit, hi ha molt pocs municipis que hagin fet un procés participatiu com aquest, enfocat sobretot a l'oci nocturn i liderat per la regidoria de Joventut. El redactat s'ha fet, segons Pineda, des de la perspectiva de l'oci nocturn responsable, però arribant a la conclusió que, tot i ser un poble tranquil, hi ha la demanda que hi passin més coses de nit. La regidora de Joventut, Meritxell Fabregat, ha explicat que el pacte afavoreix l'oci nocturn, però respectant la convivència amb el veïnat i amb els sectors implicats. El pacte s'ha redactat a partir d'un procés participatiu amb les opinions dels tècnics, polítics i la ciutadania, a més d'entitats, associacions i el col·lectiu jove. El portaveu d'Ara Caldes, Joan Duran, ha dit que creuen que és una iniciativa positiva, especialment perquè ve d'un procés participatiu i perquè s'han tingut en compte totes les opinions. Incorpora més iniciatives comercials, culturals i esportives nocturnes. La d'aquest dijous és una aprovació inicial que passarà a ser definitiva després del període d'al·legacions. La sessió plenària també ha servit per aprovar les festes locals de l'any que ve a Caldes, el 9 de juny, que és la segona Pasqua, i el 13 d'octubre, que serà dilluns de festa major. El ple també ha aprovat per unanimitat el Reglament d'Equipaments Esportius Municipals, una normativa que s'ha redactat per primer cop. L'objectiu és que totes les entitats i la ciutadania sàpiguen les seves obligacions i drets pel que fa a l'ús d'aquests espais municipals. Les entitats i les escoles que ho necessitin els poden fer servir de manera gratuïta.